L'Ajuntament de Sueca ha denunciat a les seues xarxes les conductes que qualifiquen dins cíviques amb aquestes imatges. Han compartit exemples d'abandó de residus voluminosos a les zones marítimes i els contenidors del nucli urbà. Recorden que els mobles, poda i residus voluminosos poden dur-se a l'ecoparc situat en la partida de les Sendroses. A més a més, afegeixen que l'Ajuntament disposa d'un servei de recollida de residus amb sol·licitud prèvia per evitar males praxis habituals en qüestió de deixalles i residus. Des de l'Ajuntament recalquen que aquestes accions perjudiquen tota la ciutadania i que poden sancionar-se amb multes de fins a 300 euros.